Comencem amb la prèvia de partit a la pista del Leima Corunya. Micro. Gerard, bon dia. Bon dia. Comencem pel principi, sempre aquí a aturades. A més, aquesta ha sigut llarga, 2 setmanes diferents. Fes una miqueta de resum de per què han servit aquestes 2 setmanes, que com deia, segur que han sigut setmanes diferents. Sí, també hi ha una part que és mental i de desconnexió, no? Jo crec que ens ha servit una mica per desconnectar, perquè a diferència de la temporada anterior a l'Alep, aquí les setmanes van del diumenge al diumenge i no parem quasi mai, no tenim quasi mai dies lliures, i jo crec que aquest break ha servit per a poder perdre'ns de vista una mica, que jo crec que també ho necessitàvem, i per a poder recuperar, carregar piles i recuperar energia, no? Per afrontar aquest tram final de temporada que sabem que és un tram decisiu. Bon dia, Gerard. Setmana diferent, perquè contra un jugador nou, James Bateman, quina és l'opinió de Gerard en compte respecte a aquesta nova incorporació de cara al tram final de temporada? Bé, és un anotador, no? Un jugador que és capaç de fabricar punts per ell mateix, no? Que també és un bon passador i que té bona mà de tir de 3, sap jugar pick and roll, pot ficar o generar avantatges a través dels bloquejos indirectes. Un jugador exterior més, no? Que ve a sumar i a donar-nos un salt de qualitat en quant a perímetre, i estic segur que quan hi hagi la presentació del jugador ja us en parlarem una mica més. No? Si ho consideres oportú, està a disposició per aquest dissabte? Ja? Sí, ja des del dilluns que està entrenant amb nosaltres, crec que està tot donat d'alta ja a l'ACB, així que en principi ha d'estar disponible per jugar. Et pregunto no per noms propis, però sí pel grup de seleccionats, els que han anat amb les seleccions, els que sí que han tingut aquestes cites amb les seves seleccions, alguns amb una situació millor que d'altres. Com han tornat aquests jugadors, Gerard? Bé, ja vam parlar amb ells abans de que marxessin amb les seleccions, que necessitàvem que quan s'incorporessin tinguessin ràpidament la ment ficada en l'equip, i crec que així ha estat. No? Al final són coses que no controles, no? I que el calendari ho marca així i que t'hi has d'adaptar. I llavors, aquests primers dies jo et diria que sobretot els que han marxat amb seleccions venen un punt més de cansament, més fatigats, no? Perquè tenen molts entrenaments en pocs dies, 2 partits, i acostuma a ser una mica a nivell de càrrega, tenen més càrrega que els jugadors que descansen el cap de setmana, no? I com ja sabem això, uns a compensar les càrregues i els altres a regular-los, no? I sabem des del principi de temporada que funciona així que endavant. Partit aquesta setmana dissabte a la pista del Cué. Quin partit t'esperes, sabent que Corunya, per desgràcia, és la bèstia negra del Hayo els darrers anys? Tu has dit, no? És un rival que cada any ens guanya, que ens té la mesura presa, que jo crec que és el rival que més cops m'ha guanyat des que soc entrenador del Lleida, no? I que juga al seu camp i que aquí a casa ja ens van guanyar. No? Un partit complicadíssim, però jo no els hi canvio també. També t'ho dic que jo crec que ells tenen una situació més límit que nosaltres, no? I nosaltres anem amb ambició, amb il·lusió, amb ganes de fer un bon partit, intentar trencar una mica aquesta dinàmica que comentes, i crec que preparats, no? Per afrontar un repte com el que ve el dissabte. No sé si és un partit, crec que era el Joni qui ens ho comentava el dimarts, on també caldrà prestar atenció a la part mental, tant per una banda com per l'altra, perquè és un partit on els dos equips necessitareu aquesta victòria. No sé si més enllà de la part esportiva aquest control de les emocions també serà important, Gerard. Sí, sempre, no? Una mica aquest control de les emocions és clau, no? I el punt de confiança, no? Jo crec que nosaltres sortim amb un hàndicap més que ells, no? Que ells juguen a casa amb la seva gent. Jo crec que han fet una crida perquè el pavelló estigui tot ple, no? Han fet una campanya perquè veuen com a un partit mega decisiu per a ells, no? Per a ells el perdre jo crec que és un cop molt dur, no? I guanyar el reenganxa una mica a la Lliga, no? I nosaltres
una mica igual en el sentit de guanyar ens donaria molt oxigen i molta confiança, i està clar que els nervis, moments de situació on un equip agafa una dinàmica bona, pues seran claus de saber gestionar, no? A nivell de frustració, si tu prepares un partit i després no surten les coses, bueno, estar mentalment preparats és molt important. Has parlat que per ells és un partit mega decisiu, pel Hayo Lleida és un partit mega decisiu o encara no tant com per al Corunya? Tu te canvies la posició amb ells o no? No? Pues llavors ja m'has contestat, no? Està clar que ells tenen una situació molt més límit que nosaltres estem a la lluita, com estarem d'aquí fins a final de temporada, lluitant fins a l'últim partit, i jo crec que ells tenen 2 victòries menys, i això, vulguis o no, per a ells sí que és molt més important i molt més decisiu. Però no s'ha de notar que per nosaltres també és un partit molt important i que nosaltres volem guanyar, no? Llavors jo crec que això el que ha de provocar és que ells tinguin un punt més de nerviosisme que nosaltres, que és el que comentava ara el Sergi, no? A nivell de mentalització. Esperem que, bueno, pues que en moments, si som capaços de fer un bon partit i ficar-nos per davant o jugar un partit ajustat, i a veure si som capaços de que a ells els entrin una mica més els nervis que a nosaltres. Gerard, evidentment, l'important i tot passa per aconseguir la victòria, i ja no t'ho pregunto no només per aquest de dissabte, sinó pels propers que puguin venir, que són els averaix. Si pot ser un factor determinant, si dissabte, tant de bo així sigui, perquè s'estarà guanyant, es pugui pensar en vinga, va, anem a guanyar també aquest averaix, no sé si pot ser un factor a final de temporada que es pugui tenir en compte. Bueno, està clar, no? Els que estem a la lluita per aquí, per la zona baixa, està clar que sumar averaixos és algo important, però bueno, estem centrats en aconseguir la victòria, i clar, si a sobre aconsegueixes guanyar l'averaix, pues, és com encara pues, allunyar-los més, no? Està clar que com més coses guanyes, més positiu sigui per nosaltres, no? Però ara estem centrats en intentar fer un bon partit, competir, sabem que la pista allí apretarà, que hi haurà moments difícils, però bueno, crec que estem fent bé les coses.